més. Una mica més, Josep. Sí sabem que tens la paraula, ara perquè ens deixes. Sí, al final, un 10, què vols quedar? Un 9 i mig? No, un 10. Acabo bé, això, acabo bé. No sé què és. La veritat és que no sé. Bueno, el que et sembla. Estic preparat per això, ella s'ha d'arribar perquè Molt bé, Àngel, molt bé. sí, tota la setmana he segurament donat voltes i que li dic, com molt he de dir-ho. La veritat és que el cos de maig sempre vaig arribar a Barcelona. Vaig vindre a Barcelona les circumstàncies que venia aquell moment. Vaig tenir una gran sorpresa quan vaig arribar a Barcelona el tracte de la gent. Pensava que seria d'una manera i afortunadament em van rebre molt bé tothom. Em pensava que no era així, mirat des de Sant Salvador. I la veritat és que he passat uns anys i he sigut molt feliç, molt feliç. A la gent que m'ha envoltat, molt que m'ha apoyat. Jo sempre deia, ojalà hagués vingut 25 anys abans. Desgraciadament, mirat des del punt de vista d'ara, doncs, si hagués vingut 25 anys abans, no hagués conegut a la Maria, segurament. Això hagués sigut una gran desgràcia. Perquè la meva Maria la vaig conèixer el moment oportú i el moment doncs, que crec que tocava conèixer. Si no havia sentit, Els companys que he tingut durant aquests 14 anys els diferents jefes, començant per la Rosa Cardús, el Joan Penya i últimament l'Alvira, aquests últims anys, la veritat és que tots m'han tractat molt bé. La que m'ha demostrat més carinyo que li faig. No li faig la pilota perquè ara ja no cal. Ara ja no cal. O no fer-me la pilota. Amb el Xavi he treballat molts anys a baix al magatzem. La veritat és que tants anys mai hem tingut cap discussió ni cap grup. Ens hem portat sempre molt bé. El Dolors fa menys que la conec perquè estava donat en l'apartament. Però bueno, des que va pujar dalt també ens ho hem passat molt bé. L'únic que tinc una mica, com ho diré, una mica de tristesa perquè la que es va costar més adaptar va ser l'Helena. L'Helena va costar molt. Quan va arribar al departament ens mirava una mica així. I el que em va costar que ens agradéssiu, Hòstia! La veritat és que va costar moltíssim. Em va costar moltíssim, digue'l, em va costar moltíssim. Però al final ho vam aconseguir. I sempre me'n recordo de coses, una de les frases que havia dit l'Helena, deia, amb els meus amics sempre els dic, si algú està deprimit, que vingui al departament com una setmana i correcte. És veritat? I efectivament, doncs, ha sigut així. La Rosa Mari, a l'estat de recepció, hem tingut menys tracte, potser, però penso que sempre ha tingut una persona que sempre, segurament, sempre ella m'ha tingut. Potser hi ha hagut moments en aquests 15 anys que l'he deixat una mica de costat, cosa que ella no ha fet amb mi. Això és molt bastant. La veritat és aquesta. I finalment el Jordi. Jo crec que el Jordi, en aquests 15 anys que hem passat junts, crec que hi ha gent en tota la seva vida, de 70 o 80 anys, que no ha rigut el que hem rigut ell i jo aquests 14 anys. Crec que això ens allargarà la vida, Jordi. Perquè el que hem arribat a riure no es pot arribar a explicar. I hem fet riure, O sigui, moltes gràcies per l'amistat, Jordi, i per aquests 15 anys. Tot i la diferència d'edat, evidentment. És de la generació del meu fill, o sigui que... Jo sempre he pensat que més de ser jove per ser mancomunada o ser jove. Crec que sí, així. Però que dic que estic fort. Sí, i tant, ja sé. No tinc res més a dir.
d'aquí a segur. Vinga, va, què més? Això és animat. He agafat el gust ja. Vinga, tira les coses, que segur que entens. No tenia res. Molt bé.